Ara sí, podem oferir-los el total en què la candidata del Partit Popular, que després d'exercir el seu vot, ha trucat al candidat de Plataforma per Catalunya per comunicar-li que la Junta Electoral Local havia demanat que els apoderats de Plataforma es traguessin de la seva acreditació el missatge "primer els de casa", perquè és un missatge de campanya. Júlia Sala ha trucat al candidat de Plataforma, li ha demanat que el tallés d'entrada en aquesta trucada, almenys el candidat de Plataforma per Catalunya, Ignasi Mulleres, s'hi ha negat, i Júlia Sala ha dit que procediria a comunicar-ho a la Junta Electoral. Escoltem aquestes declaracions. No tinguis pas cap problema, cap problema, ho notifico, ho notifiquem i ja està, vull dir que la llei és la llei i s'ha acabat, Ignasi. No, la llei és la llei i la documentació no la tenen la mateixa. Vale, doncs ja està, vull dir que tu com a representant me dius que no ho vols tallar, doncs jo aquí tinc moltes persones de testimonis que dius que no ho vols tallar-ho i ja està, i cap problema.